Ok, ¿y tú? Pues ya toca a Tijuana. Dani. Dani. Què asco. Què ha fet? Què ha fet, Joan? Què asco. No sé què. Què tens? No puc pas escanar, mam? Ensenya, mama. Què té? Què tens aquí? Toni t'ha repinyat. Ai, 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 ai. Estàs a Madrid? Ja, saigo. Tu vols? ¿Qué haces? Chicos, venga, Joan, venga, que se madrina te graba por mostrarlo después en el papá y su mamá. Nedo, no, si no val, Nedo, Nedo en sus peus. Molt bé, venga, més fort, Joan. Joan, venga. Ole. Tanqui su boqueta, cariño. Tanqui su boqueta, petit. Tanqui su boqueta. La pradina que no pot entrar per l'entrada. Ni en saigo. De noche, sí, de noche. És de noche. Ves de volen... Joan, ves de volen Toni, vols que faré... Joan, ves de volen Toni, vols que faré tots dos. Ja ho pots.
Només en tenim un. Poso-vos plegats i vos agafaré tots dos. Toni, posa-te davant en Joan, que vos agafaré tots dos. Jesús! Oh? Jo no necessit. Què fau? Anirà amb la predina. Nedes, Toni, nedes. Joan, nedes tu també, com en Toni. Vinga. A on vas, Joan? A vora en Toni. Joan Albert. Anem. Anem a la caga aquesta, anem. No poden menjar aquestes. Mous els peus, Toni. Més fort, Joan. Ara en Toni. Ho veus? Hola, Toni. No passo. Tanca la boca. Toni, no nedes? Per què? Pues aturam. Contiene tu madre. Tan fort.